Per assolir la independència necessitem el millor vehicle possible, i el tenim. És Esquerra Republicana de Catalunya. Esquerra Independentista és la candidatura de canvi que pot guanyar el proper 7 de juny, perquè tenim el millor equip de persones per rellançar Esquerra Republicana. Tornarem la il·lusió i la coherència al nostre partit, amb ambició política i amb un full de ruta clar i seriós cap a la independència. Infraestructures abandonades com aquesta i el deteriorament dels serveis que rebem com a ciutadans són fruit de l'espoli fiscal. Ara, des d'Esquerra, el que ens cal és concretar el pacte d'entesa marcant línies vermelles clares en finançament. I el 2010 només hem de pactar amb aquells que estiguin disposats a defensar el concert i a consultar al poble de Catalunya si Espanya no cedeix. Les dates sense res al darrere no volen dir res. És per això que Esquerra Republicana de Catalunya s'ha de plantejar el referèndum d'independència de 2014 com un nou horitzó nacional. Aconseguir-ho depèn de seguir les etapes d'un full de ruta seriós, pautat i rigorós. Hem de fer una passa més en la construcció nacional dels països catalans. Volem un partit que sigui la suma entre iguals de la Federació Valenciana, Catalana i Balear, amb més recursos i capacitats d'intervenció per cada un d'aquests territoris. Vine amb nosaltres per recuperar la il·lusió. El 7 de juny, junts podem, junts guanyarem.